Hola, què tal? Molt bona nit, benvinguts a una nova edició de Comarcal Solidària, així com sempre en Comarcal Televisió. Avui parlem de TDAH, avui parlem en membres de l'associació Abnadà. Ens acompanyen esta nit Encarna Lloret, que és la presidenta d'Abnadà. Bona nit, benvinguda. Hola, bona nit. Amparo Martínez, vicepresidenta d'Abnadà. Bona nit, benvinguda. Bona nit, Andrés. I Reme Martí, administrativa. Bona nit. Bona nit. Bé, la primera pregunta és obligada. Encarna, què és el TDAH? El TDAH és un trastorn de dèficit d'atenció i hiperactivitat i associat a altres tipus de comorbilitats del neurodesenvolupament. I què fa Abnadà en Gandia, o a què es dedica? Home, Abnadà està des del 2007, que va sorgir de la idea d'uns pares que tenien problemes en els xiquets i no sabíem com afrontar, perquè en l'escola tenien un munt de problemes. I des del 2007, pues, que, bueno, que han anat canviant de presidenta, han anat canviant de membres, n'hi ha alguns membres que encara continuen seguint socis des de l'inici. I bueno, pues, estem ahí, estem creixent, estem ajudant els pares, orientant-los, donant teràpies als xiquets, donant aquest apoyo escolar que necessiten i que a voltes el necessiten molt personalitzat. I fent un munt de programes. Programes, ara mateix estem en un conveni que hem fet en la Universitat Politècnica, que ha guanyat un premi i està fent aquesta investigació que ha guanyat el premi, està utilitzant els nostres socis per aquesta investigació. Estem fent programes que són com una continuació o inclús molt semblant a l'atenció primerenca. També desenvolupa per xiquets, estem donant cursos i xarles pels pares de formació, de comunicació. Estem fent un munt de coses, la veritat és que no parem. Heu canviat ara de lloc? Hem canviat de lloc, ens quedàvem en un lloc on estàvem en el carrer Sant Pere, i ens hem traslladat no molt lluny d'allí, al carrer 1 de maig, número 32, on tenim unes instal·lacions àmplies i on podem fer tot el que volíem fer per ajudar als xiquets. Tenim servici de logopèdia, servici de psicologia, l'apoyo escolar que t'han dit. Ara mateix també inclús tenim un curs que està cofinanciat per els fons europeus, que ara després ens ho explicarà Reme un poc més. I estem fent un munt d'activitats per ajudar als xiquets, als pares. També anem als instituts, als col·legis, intentem parlar amb els mestres, explicar-los i veure una atenció molt personalitzada de cara als xiquets. Amparo, com es detecta o quins símptomes pot tindre un xiquet per a que els pares diguin ui? Pues els pares som els millors mestres, els millors metges per als nostres fills, ¿vale? Perquè tenim el don de fixar-nos en els altres xiquets i entonces arriba un moment en què et dones compte de que el teu fill o filla no avança de la mateixa manera que avancen els altres xiquets. Entonces, principalment, pareix que el xiquet siga malcregut, que no atenga ordres, que no sàpiga organitzar-se, que n'hi ha que repetir les coses moltes voltes, s'oblida de les coses, i després en l'escola es comencen els problemes de no pot estar sentat en la cadira, la mestra no aconsegueix cridar la seva atenció, i tot junt és el que el fa donar-te compte que alguna cosa passa ahí que no avança el teu fill igual que els altres. Perquè sobretot el que passa és que tu veus que els altres xiquets agarren responsabilitats i la teua filla o el teu fill no les agarra. O sigui, ells segueix vivint en el seu món i li costa molt agarrar una responsabilitat, fer tarees, totes aquestes coses. Si no van guiades per un adult o per un mestre, no és capaç de fer-les per elles soles. Ahí suponc que serà molt important aquesta col·laboració, aquesta cooperació entre el professor, la professora del col·legi i el pare i la mare del xiquet. Ja ha de haver molta comunicació. Moltíssima. És molt important. Perquè si no es detecta pront, o sigui, quan més pront es detecta, més pront es comença a posar-se remei i més fàcil és per a tots, perquè això afecta tant a l'àmbit escolar
com a l'àmbit familiar, com a l'àmbit social. Perquè, clar, un xiquet que no va al mateix ritme que els demés, que li costa atendre ordres, que no sap estar quiet, tot això n'hi ha que treballar-ho d'una manera multidisciplinar i anar tots en la mateixa consonància perquè el xiquet pugui avançar igual que qualsevol altre xiquet. Abans estàvem parlant i comentant-ho hem dit que volíem que quedara ben clar en aquest programa que això no és una malaltia, no és una enfermetat. No, això és un trastorn del neurodesarrollo. És que de vegades es confonim i convé que es quede clar. Una enfermedad en una medicina el cures, això és algo més, o sigui, és un trastorn que dura de per vida, en una bona teràpia, en una bona medicació i en un desarrollo adequat multidisciplinar, com comentava Amparo, pot fer que quan un sigui adult els símptomes siguin menys greus. La persona potser ja no està hiperactiva correguent, però potser sí que és mentalment molt hiperactiva. I a voltes té dons aquestes persones perquè poden fer coses que altres no poden fer. Però han d'anar guiats sempre per un psicòleg, per una medicació, per un metge que digui si fa falta medicació o no, i després també els pares han d'estar des de ben xocotets. Per això és molt important la detecció temprana, tindre clar des de ben xicotet què és el que li passa a aquest xiquet i que se diagnostiqui correctament. Perquè un bon diagnòstic fa que aquesta persona, quan és adulta, tingui una millor vida, no caiga en moltes addiccions que solen caure, siga planificar-se, el que comentava Amparo, perquè no saben planificar-se i això, pareix que sigui una tonteria, però és molt greu en la vida adulta no saber planificar-se, perquè avui en dia ens hem de planificar per tot, i llavors és molt important l'atenció, o sigui, des de la detenció temprana és el més primordial i una bona teràpia i un bon seguiment, perquè quan un sigui adult, els símptomes siguin menys greus i llavors pugui tenir una vida adulta plena i satisfactòria com qualsevol altra persona. En aquest programa volem parlar de tot i volem ensenyar-nos de tot. I per això vull fer una altra pregunta, a veure si entre tots m'ensenyeu i ens ensenyem tots. És hereditari? Sí. És hereditari. És que, clar, jo no ho sé. I suposa que molta gent diu, sí que és hereditari, no és hereditari, però no... És genètic. El que tingui un fill hiperactiu, que sàpiga que pare o mare o abuelo és. És que m'han dit que de vegades el pare o la mare es donen compte que és hiperactiu quan descobreix... Sí, exacte. En el meu cas va ser així. El pare de la meva filla es va sentir identificat en ella i es va donar compte que era hiperactiu a raïs d'haver-la diagnosticada a la xiqueta. I així n'ha molts. Clar, que el dones compte. Quan et fixes en el teu fill, resulta que tu també eres. Si no, tu la teva parella. Uno dels dos progenitors és hereditari. D'alguna forma se diu, i així és, que n'hi ha un percentual més d'homes que de dones. I de fet, nosaltres tenim més xiquets que xiquetes. També és de veres que les xiquetes és molt més difícil detectar-les perquè tenen una altra sintomatologia diferent a la dels xiquets. Però és de veres que és un símptoma que els xiquets, n'hi ha més xiquets que xiquetes. Les xiquetes, a lo millor, com no són hiperactives, a lo millor físicament, si no són hiperactives, doncs mentalment o d'una altra forma, doncs no es noto tant. Dèficit d'atenció e hiperactivitat. Pot ser con hiperactivitat. Pot ser una cosa, exacte, ahí anava jo. Poden ser les dues coses o una. I després, clar, després estan les comorbilitats, que són altre tipus de trastorns associats al TDAH, que la majoria de xiques que tenen TDAH, no la majoria, però sí un percentual elevat, doncs tenen també aquests trastorns. I llavors no és només TDAH, és TDAH i dislexia, és TDAH i discalcúlia, és TDAH i Asperger, és TDAH i TEA. Llavors, quan més trastorns n'hi ha, més difícil és de diagnosticar o més difícil és de tractar. Perquè què és més fàcil o què és més difícil? És començar per el TDAH o és comencem per el TEA, però resulta que també tenim dèficit d'atenció, més a part d'anyadir tenim
i és complexe, a voltes és molt complexe. És molt difícil tindre un xiquet que només tinga TDA única i exclusivament. Això sempre n'hi ha... Trastor de hiperactivitat. De dèficit d'atenció. El dèficit d'atenció realment és molt complexe perquè quan una persona té dèficit d'atenció no se podeu imaginar la quantitat de problemes que estan al rededor d'aquest dèficit d'atenció. Però clar, és que a vegades li estàs parlant i li dius, vés-te'n a la cuina i porta un got d'aigua i a banda porta un plat. Quan arriba a la cuina, a veure, què m'havies dit això? El vaso d'aigua i el got d'aigua i el plat. Ja ha arribat allí i ja s'han perdut perquè si estaven atenent a una cosa, a l'altra ja no atenen. I com dones tres ordres seguides, ja les lia. Què passa? Que si els pares això no ho saben perquè no naixem ensenyats, ens hem d'anar explicant conforme anem tenint i cada un té el fill d'una forma i has d'anar aprenent dia a dia, resulta que tu dius, bueno, pues este chico, què li passa? Li ha dit que porta dues coses i no ho porta. Pues és que resulta que no ho ha processat bé. I entonces, has d'explicar-li que primer porta una cosa i quan ja ho tinga a la mà que te ho diga i a més porta no sé què. I a més porta no sé què. O ordres curtes. Si tu li fas una ordre llarga, què passa? Pam, desconnecten. I a la meitat de la frase ells s'han desconnectat i no s'han enterat de res del que has dit. Imagina't això, traspolat al col·legi. Estan explicant i ha arribat un moment que s'ha perdut en aquesta frase i ja oblida't que tot el de més ja no ho ha entès. Però això era la relació, la col·laboració que tenen que tindre els pares en els xiquets i en els metges. Té que estar en els metges i en els psicòlegs i en les persones que traten els xiquets perquè si no va tot unit és molt difícil que funcione, però molt difícil. Així no hi tot. Estiguem tot unit, passa el que passa. Que no és fàcil. Hi ha xiques que són més fàcils que altres, però els pares, hi ha un percentual molt elevat de pares separats, perquè són situacions que hi ha molt de conflicte en l'àmbit familiar i hi ha, doncs, allí ho tenim. Jo tenim tots els socis i hi ha un percentual prou elevat de famílies que són monoparentals. Per què? Doncs perquè ha sigut un desastre la família, perquè no se pot aguantar. Hi ha que tenir molta paciència. I després què passa? Que com hi ha pares que per el motiu que siga només han diagnosticat els fills, quan els fills ja són, potser tenen 10 anys, doncs tu imagina, des dels 4 o 5 anys, que és quan es comença la cosa a meritxar-se, o 3, fins als 10 anys, col·legis, te criden, no pares d'anar, els veïns, el no sé què, els xiquets no volen ajuntar-se en ell, és un cúmul de coses i un estrès familiar molt elevat. I estem parlant dels pares separats o dels problemes que tenen. Sí, perquè és que és molt de conflicte en la família. Però i el xiquet? Però el xiquet té que ser horrible, pobret, perquè veurà el que té al rededor. Perquè arriben a casa i ploren de desesperació, n'hi ha que reaccionen en violència perquè tenen aquesta frustració que reaccionen en violència, però no perquè siguin violents, sinó perquè estan desesperats. No saben gestionar les seves emocions. Tu te'n vas a veure què és el que li passa al xiquet i te penses que és que vas a tractar la violència. No, no has de tractar la violència. Has d'anar rascant i veient per què té aquesta frustració. Doncs és que resulta que li fan moviment en el col·legi. És que resulta que el mestre no sé quantos. És que resulta que... I tires arrere, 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 i entonces averigua esto lo que pasa. I tu has anat perquè n'hi ha violència. No, la violència ve generar per tot el que portem darrere, que no, per un motiu o altre, no ha hagut una detenció temprana i entonces no s'ha tractat. I aquest xiquet, en tots aquests problemes, va creixent i arriba un moment en què ja no és un xiquet. Bueno, pues un adolescent sense tractar és de lo pitjor que te puguis imaginar. Perquè a banda de la intolerància i la frustració i que no saben tractar les emocions, a banda que hi ha un percentual molt elevat que aquesta gent és molt addictiva. Igual pot ser una addicció als jocs, una addicció als mòbils, una addicció als diners, una addicció a les maquinetes, una addicció a les drogues, una addicció al sexe, a lo que vulguis. I després es comencen que com no poden continuar aquesta formació regular
perquè resulta que com no han sigut tractats i no són capaços d'entendre el mestre conforme vas pujant de nivell, si eres molt intel·ligent, doncs tus primers cursos vas passant-los. Més pront o més mal, vas passant-los, però quan tu arribes a un nivell ja més elevat, ja no poden continuar, ja necessiten o una medicació que no estan prenent, no poden continuar al mestre, deixen d'estudiar perquè se senten frustrats, els pares no saben què fer en ells, ni estudien ni treballen, damunt ja ni te comptes si s'ajunten en males companyies, i tot deriva en un desastre que si haver sigut detectat i tractat des de menut, doncs tot això estaria minimitzat o inclús estaria quasi encaminat a tenir una vida, diguem, normal o, diguem, millor. Almenys millor, sí. Exacte. I per aquest tema, precisament per la reinserció laboral, heu fet uns cursos, Reme, que ens vas a contar ara. ¿De qué van estos cursos? Que estáis, están empezando ahora, ¿no? Para sí, la autonomía personal. La autonomía personal. Es un curso que se llama Independizata, que, como ha dicho Encarna, está cofinanciado por la Unión Europea dentro del programa operativo de los Fondos Sociales Europeos de la Comunidad Valenciana 2021. Y entonces lo que hemos hecho es esto, intentar rellenar ese hueco que, como ha dicho Encarna, es muy difícil con los niños a veces, no porque no sean inteligentes, no porque no tengan capacidad, sino porque el sistema educativo que tenemos ahora, aunque está obligado a la diversidad, pues a veces pues tampoco llega. Entonces los niños estos llegan un momento en que se estancan, se frustran y no quieren continuar. Y es muy importante tanto la educación básica como el inglés básico, la ofimática que se imparte allí, como todo lo que hacen los otros profesionales, como sacar objetivos, que ellos mismos vean qué objetivos quieren, qué problema hay y centrarse en las soluciones, enfocarlos un poco a que ellos mismos den qué pasos quieren seguir, saber qué quieren hacer, ¿vale? También tenemos otro profesional que les imparte lo que es más autonomía personal, porque para saber desenvolverse, también a nivel de cada uno lo que necesita, porque los cursos son todos muy, muy reducidos, para poder tener una atención más específica a cada necesidad del niño. Y también lo que hacemos es intentar llegar a que adquieran los conocimientos porque las cosas les interesan. Entonces tienes que hablar mucho con ellos, saber qué les interesa, mover sus inquietudes, porque una vez tú consigues contactar con ellos y que saber qué les gusta, puedes conseguir mucho de ellos. Si no, muy rápido se aburren, es lo que dice Encarna, porque en el momento en que ellos se han perdido, desconectan. Ellos mismos se frustran. Algunos también tienen problemas de conducta, aparte de la hiperactividad y todo esto. Entonces, tienes que gestionar un poco para que ellos se den cuenta que no lo has entendido, no pasa nada, no es problema no saber. Yo te lo vuelvo a explicar de otra manera. Y contactar con ellos a través siempre de sus intereses, para que ellos puedan ir dando pasos y puedan llegar a sociabilizar normalmente como cualquiera. ¿Y estos cursos ya han empezado, van a empezar? Ya han empezado, pero sigue la matrícula abierta. Uh-huh. Y lo vamos a impartir, pues creo que hasta el 17 de junio, ¿vale? En horario de 9 de la mañana a 1 y media. Y se imparte en nuestra sede, que la tenemos en el 1 de mayo, número 32, en nuestras instalaciones, porque están muy bien, tenemos un aula muy grande, tenemos muchas las instalaciones están muy bien preparadas para dar estos cursos. 16 a 21 años. La franja de edad hemos puesto una franja orientativa, entre 16 y 25 años, pero puede ser más amplia. Que no nos, lo que pasa es que teníamos que poner una franja de edad y pusimos esta orientativa. Es todo aquel que se haya quedado estancado al estudiar o que ya haya acabado unos estudios, pero no haya dado el paso para insertarse laboralmente. Es que mucha gente termina la ESO y no está preparado para seguir una formación ya media, porque ya lo ve demasiado difícil. Algunos no han conseguido ni siquiera la titulación de la ESO porque han abandonado antes. Pues es para ese tipo de gente. Ese tipo de gente que o bien ha conseguido la ESO o bien no la ha conseguido, o bien es un poco más mayor y está desorientado y no sabe ni qué hacer, ni qué estudiar, porque todo lo ve una muralla. El tema aquí es que cuando hay un acompañamiento muy personalizado con los chavales o las chicas,
que está el tú a tú, que si tú no lo entiendes, como decía Reme, te lo explico de otra forma, sí. No te preocupes. El tema visual, que es muy importante para ellos, más que el escrito. Entonces, empiezas a explicar de otra forma, no como la formación reglada. No vas con que mañana hay un examen y si no te sabes las cuatro lecciones y... Pues eso a ellos les agobia mucho, claro. Porque se ven 10 hojas y ¡puf! ¡Cuánto trabajo! Y luego, poco a poco, seccionado, todas esas 10 hojas son capaces de contestarlas, pero no todas a la vez. Hay que seccionar primero una parte, cuando ya terminen esa parte le das otra, y te lo están haciendo igual. Pero, en vez de hacerlo en 20 minutos, necesitan 3/4 de hora. Y además, seccionado. El tiempo que ellos necesitan es mayor. Yo al principio me costaba mucho, pero yo soy muy rápida y, por ejemplo, a mi hijo pues le cuesta. Y entonces pues tienes que parar y darle su tiempo y yo ya hubiera contestado 3 preguntas, pero... Le cuesta lo que él quiere, porque claro. Tiene mucha capacidad, más de la que él cree. Y yo estoy muy contenta porque Joana es uno de los que ha respondido muy bien a... Yo creo que sí, ¿no? Yo estoy contenta. Sí, con él, sí, sí. Las primeras veces... Es que ella, aparte de administrativa, es profesora y está impartiendo algunos temas. Sí. Entonces, al principio era imposible dar una hora completa. Era, me aburro, no quiero, eso no me gusta, no lo quiero hacer, no lo quiero hacer, no me sirve para nada. Sin embargo, ya se lo dije el otro día, dimos una hora entera de geografía de Europa con los países bálticos porque le interesaba a él eso. Entonces, es que no son menos inteligentes que los demás niños, lo que pasa es que tienen más dificultades a la hora de aprender. Tienen que aprender de un modo diferente y necesitan más tiempo para aprender. Ellos tienen que trabajar mucho más que cualquier otro niño para conseguir los mismos objetivos. Y eso ya es un gran esfuerzo para ellos. Y como muchos se frustran, sí. Muchos se cansan, frustran se en frustra, el camino, sí. Se cansan en el camino... Dicen, esto no lo voy a poder conseguir nunca, por el amor de Dios. Alex, que les da herramientas para saber gestionar esa frustración y para saber que, a ver, a veces tú das pasos y puedes conseguir cosas, pero a veces das pasos y no lo consigues, pero no pasa nada. Hay que buscar otra solución y no quedarte estancado. Y Alex, pues es algo que... Alex es el coach que tenemos. Tenemos un coach, tenemos una psicóloga clínica, sí. ¿Vale? Y tenemos un informático superior, un ingeniero informático, y está Reme también. Cultura general. Tenemos cultura general, inglés, ofimática, pues herramientas que necesitan hoy en día para trabajar, ¿vale? Y sobre todo, hablar con ellos mucho para sacar lo mejor de cada uno. ¿A ti qué te interesa? Porque hoy en día está claro que no es necesario tener una carrera para... No, no es necesario. Es que resulta que hay que le gustan los animales. Y hay que resulta... Yo recuerdo un amigo mío que era fontanero. Que es fontanero, ¿vale? Que es fontanero. Hoy en día tiene una gran empresa. Pero parecía que era de menos cuando éramos más jóvenes. Mira, ese es fontanero. Pues ese tiene más dinero que cualquier otro que... compañero que iba a la clase con él. Y es tan necesario como cualquier otro, porque yo era fontanero y teniendo chaufegamos. Efectivamente. Entonces, cada persona tiene unas habilidades. Lo importante es saber qué habilitas de esa persona. Sí. Porque coméis, no son capaces. ¿Y qué le agrada? De saberlo. Porque si ya de normal es costa molt, pues a esto se encara més. Yo soy un inútil, yo no vaig a poder hacer, pero anem a comenzar. A tú te agrada. Ah, sí, a mí eso sí que me agrada. ¿Y tú te crees que eres un inútil? No, yo ahí no soy un inútil, ¿veus tú? Pues a eso sí que sembla que te agrada. Tienes que comenzar a ayudarlos, encaminarlos a ver lo que se agrada y trobar el ofici. Es eso que si sabemos ya lo que volen fer, o algo que digo, eso m'agrada fer això. Entonces, pues també facilitar-les algunes cursillos o coses que necessiten per això. Pues si fa falta ser manipulador d'aliment, què tens que fer, o nosaltres mateixes impartir-li el cursillo, o si vols ser domador de gossos, o mira, a mi m'agradaria passejar gossos, pues sí, també pots ser una eixida professional. Pues què tens que fer, quins camins tens que posar? Fer tu mateixes les solucions. Donar-los, enviar-los per el camí que tenen que continuar ells, que se vegen, que sí que poden tenir una professió i que això de no saber fer res, doncs va ser que no. Tots sabem fer alguna cosa, tots tenim habilitats. Sí, per suposat. Uns d'una forma, altres d'una altra, i totes són vàlides.
I a part de tota aquesta batalla que teniu, de tots aquests cursos que esteu fent, de tot aquest treball que esteu fent, quan s'avorríeu, pues, heu fet una denúncia al Ministeri. Això ho sap, per retirar les ajudes, no? Per menys del 33%. La meva espineta. Ho ha preguntat perquè estaves tan calladeta que dius, vaig aquí en paro a dir alguna cosa. Eixa és la meva espineta, la veritat. Sí. Pues sí, la veritat és que 35 associacions, 37, junt a la Federació Nacional, FEADA, ¿vale?, hem fet una denúncia al Ministeri d'Educació perquè en aquesta convocatòria el TDA s'ha quedat fora de les beques i sols pot accedir a tindre una beca MEC en cas de tindre una discapacitat d'un 33% o superior a un 33%. Evidentment, un 33% de discapacitat és molt difícil d'aconseguir, amb la qual cosa la majoria de xiquets es queden fora de la convocatòria de beca. Tenim que partir de la base de que la majoria de les famílies que tenim, igual que nosaltres, la majoria d'associacions, són famílies molt humils. ¿Vale? Entonces, n'hi ha famílies que no poden permetir-se el luxe, que per a ells és un luxe, imagina't, de portar els seus fills una teràpia, a teràpia, perquè aquests xiquets necessiten teràpies durant tot el curs escolar i una vegada a la setmana. O sea, aquí no val, vengo una vez al mes, te veo cada tres meses, això no val. Però perquè també necessiten apoyo escolar. Necessiten les teràpies, necessiten anar a reforç escolar i necessiten, a més, fer alguna activitat extraescolar per a cremar energies. Més, a banda, el que suposa la medicació, si es comencem a sumar, hi ha famílies que no poden suportar aquest gast. Entonces, què passa? Que la beca el que fa és cobrir el gasto de les teràpies, con lo cual es fa més fàcil per a les famílies poder portar els xiquets de la manera més adequada, o sea, poder treballar en ells de la manera multidisciplinar en totes les ferramentes que ells necessiten, ¿vale? Perquè jo partís de la base, i jo que sóc la que més parla normalment en els pares, des de la meva experiència ja vista passada, perquè la meva filla ja és major, ja no és una xiqueta, jo conté que això és una carrera de fondo, o sea, això no és una cosa que en un any, en tres mesos, en sis mesos anem a posar una solució. O sea, això és una carrera de fondo d'anys, de temps, de treball, de constància i d'un treball en equip entre els docents en l'escola, en l'àmbit familiar, les teràpies, i és un continu, unes rutines seguides, perquè ells una volta estàs de la seva rutina, moltes voltes es perden i es desorienten. És com si fos un tintineo, un goteo, un goteo, un goteo, que al final va calant en ells i fa que ells siguin capaços d'adquirir hàbits, costums, de saber planificar-se, de saber organitzar-se, de saber suplir ells, a banda de tot l'àmbit familiar, les deficiències que tenen per el seu trastorn. De lo que es tracta és que al llarg de la seva vida ells mateixa siguin capaços de cobrir aquestes deficiències i que no es note, o sea, que puguen tindre una vida normalitzada com qualsevol altra persona. És de naixement? O pot ser que al llarg de la teva vida de repent... De repent, de repent. Una situació, un algo... No. De repent res. És de naixement. De repent res. És de naixement i és per a tota la vida. No se te passa con l'adolescència, com a voltes mos diuen a nosaltres. És que com ja és adolescent ja se li ha passat. Pues no, va ser que no se li ha passat. Pares que tenim, no, és que ja és adolescent, ja se li ha passat. Se li ha passat, mare de Déu. Vale, i dels pares, si està sentint-nos, està veient-nos, alguns pares que pensen que pot tindre un xiquet en dèficit d'atenció, en hiperactivitat, i vol adreçar-se a vosaltres, què té que fer? Pues bueno, té que cridar per telèfon, tenim dos telèfons habilitats, el 602-243-018 i el mateix acabat en 7, ¿vale? Ahí pues o bé l'agafarem o qui estiga per allí, però normalment l'agafarem, i entonces pren una cita, la primera cara que veuen és Amparo. Amparo és la que atén els pares, la que atenen els pares, entonces claro, tenim que agendar cada pare perquè nosaltres... Nosaltres no treballem en AFNADA, nosaltres som voluntàries, som mares i treballem, som de la directiva,
però treballem voluntàriament. Entonces, a banda del nostre treball, després anem a Afnada, com ens avorríem, anem allí. I entonces, n'hi ha que adreçar i n'hi ha que veure en quin moment. Amparo és la primera persona de contacte de cara als pares, es explica el que fem, parlen ells expliquen si els xiquets estan diagnosticats o no estan diagnosticats, si necessiten un diagnòstic nou, si necessiten, a banda de psicòleg, també necessiten logopeda. És la persona que... Si no tenen un diagnòstic, quins passos tenen que seguir, on deuen de dirigir-se per a poder aconseguir un diagnòstic, perquè jo partís de la base que és superimportant que el diagnòstic partisca des de l'escola, que partisca la detecció des de l'escola, perquè si partís des de l'escola, l'escola s'involucra més. Però no totes les escoles volen diagnosticar. Estan preparades, els centres escolars estan preparats per a localitzar? No, jo crec que no, crec que encara es falta molt. No, però si per exemple... És un trasto. Exacte, però si ells es comencen, si no tenen per què... A veure, les proves tampoc són barates, i fer un diagnòstic correcte, tinguent totes les proves que se tenen que passar als xiquets, no tots els col·legis les tenen. Perquè això té un cost elevat. Però si, per exemple, es comencen i en fan 3 o 4 o 5 proves i ja venen a l'associació encaminats en alguna cosa, allí es pot acabar de fer el diagnòstic si veiem que falta alguna prova que no està. Però és el que diu Amparo. Si el col·legi té la voluntat d'escomençar ja a veure si hi ha un problema, anem a veure què passa. Cridem els pares i anem... No tenim un problema, és com aquell que té un problema, però anem a intentar solventar. Si intentem solventar, ja tenim menys problema, perquè ja n'hi ha voluntat de solventar. Hem avançat molt en les escoles, perquè la veritat és que des que jo, per exemple, vaig arribar a l'associació, en la Comunitat Valenciana no teníem ni siquiera un protocol d'actuació. I les associacions han lluitat molt per a tindre aquest protocol d'actuació que avui en dia ja fa uns anys que el tenim. Entonces, clar, en les escoles s'avança un muntó. Però és de veres que jo penso que a les escoles també es falta a voltes mitjans, mans. Ens falta avançar molt. Per atendre a tots els xiquets que tenen també. Entonces, a voltes això dificulta molt el poder-ho detectar d'una manera temprana. I després, doncs, bueno, nosaltres estem també lluitant per poder estar en el Consell Escolar Municipal com a representants del TDAH. I ahir estem lluitant, que això, doncs, bueno, ja veurem. Però estem intentant i estem parlant de la Generalitat per poder estar ahir, perquè, clar, si n'hi ha un representant del TDAH en el Consell Escolar, doncs, bueno, podem anar avançant. Però, clar, és una darrere de l'altra. El que estava comentant antes, que se mos ha oblidat i m'acaba de recordar ara, el que hem denunciat al Ministeri d'Educació per el tema de les beques és perquè el Ministeri de Sanitat no ha catalogat correctament el trastorn del TDAH, d'acord? Perquè està catalogat com un trastorn de conducta i no com un trastorn del neurodesarrollo. I se basa en el DSM-5, exacte, és el DSM-5, que és el protocol psiquiàtric estadounidens, que tot el món se basa en aquesta guia d'actuació. Resulta que el Ministeri Espanyol de Sanitat no ho ha tingut en compte, o s'ha equivocat, o jo què sé, que ha fet que el d'educació que segueix al de sanitat, perquè sanitat sempre va primer que educació, i entonces hem enviat carta al Ministeri de Sanitat que per favor modifique això i ho catalogue correctament perquè educació ho puga incluir o incloure en les beques. I això és un no parar. Ara carta al Ministeri de Sanitat. Ara... Es farà en Farragós, es farà llarg, però bé, n'hi ha que començar, n'hi ha que apretar, perquè si no, no acabem. Així, efectivament. Moltes gràcies a l'estret per haver vingut. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies a tu. Si es acaben, són les vostres. Alguna coseta més? Bueno, vosaltres, jo simplement dir que no tinguem por, que si veuen alguna dificultat en el seu fill, que s'apropin a l'associació i que pregunten. Allí s'orientarem. Allí els orientarem, sí senyor. Allí estem per ajudar-los. Les damos la informació que necessiten. Recordem el carrer?
El carrer es primer. Carrer primer de maig, número 32. Teléfono 602-243-018 o 243-017. I si no? Tenim també una pàgina web. Sí, sí, tenim una pàgina web. Facebook, Instagram, Twitter. Aznada-gandia.org. Moltíssimes gràcies, et veiem en la Gala Solidària. A vosaltres, molt bé. Gràcies a tu. Moltíssimes gràcies a vosaltres. També a vostès, moltes gràcies per l'atenció que ens han parat. La propera setmana tindrem un nou programa de Comarcal Solidària i ja recordar-vos que estem preparant aquesta tercera Gala Solidària que realitzarem cap a finals del mes de novembre, igual que tots els anys, a excepció, per supost, de l'any de la pandèmia. Com dic, moltes gràcies per l'atenció que ens han parat. La propera setmana ens tornem a veure, ara sí, a Comarcal Televisió. Gràcies, bona nit.